És que tu, és que ets l'etern insatisfet. Insatisfet, jo! I quanta raó tenia el nostre pare en ben descans. Una sola nit és el temps en el que transcorre l'obra d'Eduardo Filippo, Natal in Casa Cupiello. A més, no es tracta d'una nit qualsevol, és la nit de Nadal i el pessebre i el sopar en família hi prenen un paper molt important. L'any passat hi vaig desempenyorar les arracades. L'escenari fa de casa i fa de menjador principal i és en aquests dos espais on es van desenvolupant tots els maldecaps i històries dels Cupiello. Un fill amb poques ganes de fer-se gran, una filla amb problemes matrimonials i enamorada d'un altre home. Qüestions que amoïnen els pares molt preocupats per poder passar una ballada nadalenca agradable per tothom. Ha estat un mal entès, Pau. Feu les paus. Per mi ara mateix és aquesta, que no hi ha qui l'entén. Va, dona, va. L'obra dirigida per Oriol Brogi va demostrar l'habilitat de la companyia Perla 29 per consolidar-se dins del panorama teatral i que ha trobat aquí a Cardedeu una gran afluència de públic.